Billy va néixer en el barroc, del barroc més temprano, i era, al principi era un instrument que acompanyava el cant i acompanyava la dansa. I llavors es va emancipar perquè era un instrument, va acabar sent l'instrument rei del barroc, perquè té unes qualitats molt expressives i per també l'agilitat que té. I aquí hi ha hagut un treball interessantíssim d'una sèrie de gent fent tota aquesta labor ingent de buscar a través de tractats com es tocava, de recuperar instruments originals, de veure com això es feia, perquè hi ha una manera de fer que s'havia perdut absolutament. El violí com a instrument no ha canviat. El que ha canviat és el muntatge, l'arc és molt diferent, l'arc barroc i l'arc modern o romàntic, i també les cordes antes eren de budell i ara són de metall, són més fortes perquè són les més grans, no? I ara jo estic tocant un violí modern, com els meus companys, però amb un arc barroc, per parlar d'aquesta manera més retòrica, més expressiva i més de parlar i de ballar, que és des del barroc. Cada ària és com un petit poema. És un petit poema que neix i mor en si mateix, eh? Encara que estigui ficat dins el conjunt, és com que fos una trama escrita en poesia, i llavors cadascuna és un món en si mateix. Aquesta manera que té el Händel d'escriure, aquesta manera de pujar i baixar les notes i de fer-ho legato i staccato i tot això, és com aquesta angoixa i aquest pensar què ha passat, no? Tot això està molt bé escrit i molt bé la simbologia de la música.